Avui la Fiscalia espanyola en fa una més, perquè ja ens té acostumats a la seva prevaricació, per variar. Avui, abans que hi hagi una manifestació que està convocada per aquest 21 de desembre, la Fiscalia, comportant-se com en un país totalitari i dictatorial, com ens té acostumats, torno a dir, ja està amenaçant els manifestants abans que passi res, ja està amenaçant els manifestants que vulguin sortir al carrer per protestar, perquè ja sabem que la llibertat d'expressió a l'estat espanyol només és per uns, perquè només persegueixen a uns, perquè qualsevol cosa que hi hagi de delicte d'odi, doncs la Fiscalia sabeu que ho afina perfectament. Fernández Díaz ho va dir, la Fiscalia te lo afina, i després els jutges ho acaben d'afinar i acaben de passar el ribot. Aquesta és la justícia d'aquest estat i aquesta és la Fiscalia d'aquest estat, que estan només al servei del nacionalisme espanyol, al servei del patriotisme, de la gran pàtria, perquè clar, el tema de tractar per igual a tots els ciutadans només és si ets de l'imperi, de l'imperio. A la colònia i als colonitzats només faltaria que tinguéssim els mateixos drets. Només faltaria que poguéssim sortir lliurement al carrer, com altres col·lectius. Perquè ja sabem que quan es talla la carretera per part de metges, de bombers, d'estudiants, fins i tot de Mossos, no es tracta de terrorisme, no es tracta de cap delicte. En canvi, quan el tallen els CDRs, home, doncs la Fiscalia, ui, com s'hi fica, com s'esvera la Fiscalia, Igual que la Fiscalia d'aquí de Girona. Que sí que en sabeu molt de prevaricar i d'aturar tot el que no us interessa? Per molts recursos que vagi ficant la gent i els seus advocats, us passen un escrit i quants mesos porteu ja? 6 mesos sense complir? 6 mesos sense donar resposta a un escrit? Així és la justícia espanyola? Així és de lenta? Així és la Fiscalia espanyola? Feu vergonya, sou la vergonya de tots els sistemes judicials del món. Feu vergonya, esteu als nivells de països dictatorials, de dictadures, de Corea del Nord, de Turquia. No teniu cap mena de credibilitat. Per això els presos polítics estan fent la vegada fam que estan fent, perquè esteu tallant totes les vies que van a justícies que van per sobre nosaltres, que sabeu que us diran que no teniu raó i que esteu prevaricant. Sou vergonyosos i prevaricadors. Visca la República de Catalunya.